Altres temes. Aquests dies han començat les obres de condicionament del nou pas soterrat a l'estació de Granollers-Canovelles, que comunicarà l'avinguda de l'estació del Nord amb el costat nord de les vies. El nou pas de vianants estarà situat en el punt d'intersecció entre el carrer de Joan Maragall i l'avinguda de l'estació del Nord i donarà accés a la zona residencial propera i a l'àrea d'aparcament renovada i ampliada que s'habilitarà properament. Comptarà amb rampes i escales, així com un itinerari accessible que combinarà pas de vianants i carril bici. Les obres s'han fet conjuntament amb Adif, que ha estat l'encarregada de construir l'estructura del calaix, mentre que l'Ajuntament de Granollers es fa càrrec de l'adequació dels passos i accessos i dels acabats. Els treballs tenen un pressupost de poc més d'un milió d'euros. Està previst que pugui entrar en funcionament el mes de febrer de 2025. Mentre durin els treballs, hi haurà algunes afectacions de mobilitat i els vianants hauran de passar pel pont que travessa la carretera de Lliçà.